Estem en grau mitjà de primer, que estem fent iniciació de l'assignatura de 3D, en el qual a partir d'objectes bàsics com cilindres, esferes o cubs i textures senzilles com de fusta estan creant com joguines de fusta, les típiques, el tren o l'avionet. Això és per assimilar una miqueta conceptes bàsics i entendre com ens moguem en l'entorn de Blender. Estem fent una pràctica que és fer... Primer hem començat fent una figura que ha sigut veure com modelar una mica un trenet de fusta i ara cadascú està fent la seva figura de fusta i posant-li textures i tal. En aquest cas jo he escollit un cotxe i res, és només per començar a moure's per l'espai de Blender i saber una mica com va. Em sembla una pràctica molt divertida, m'ho estic passant molt bé. El meu treball és un tros de pa que és com un camió de pa i és una tasca fàcil, però que si t'hi pots passar rato i currar-te-la i que sigui una mica més complicat, sempre mola molt més.